Hola, all right? So glad Xaires, un inglés que va a venir a viure a Barcelona fa 4 anys. 1, 2, 3, 4 anys, yeah? Vaig néixer a Toki, això és el samarreta del meu equip. És un poblet molt petit de la costa i petit en mentalitat i també en metres quadrats. Doncs, sí, és molt petit. De moment, tinc 25 anys. Quan vaig trepitjar per primera vegada a Catalunya, em va impactar l'altura de la seva gent. Eren molt callats, però alguna cosa em va captivar els seus moviments. Em va durar un dia. Després vaig veure que els catalans són molt més baixets i parlen un idioma que es diu català. Van passar els mesos i cada dia que passa em sento molt més integrat. La meva paraula preferida és barrisol. Hi ha una única cosa que trobo a faltar d'Anglaterra, i és que els voluntaris dels ONGs mai es fixen en mi. A vegades passo matins sencers per diferents punts del centre de Barcelona només perquè s'apropin a mi i confien que puc col·laborar en alguna cosa. Però mai passa. Mai passa.